quina entitat vull destinar el premi si guanyo? Està clar, a la Fundació Vicente Ferrer, perquè a més ara fa poc van fer la Caminada de la Llum i vull seguir col·laborant amb ells. M'agrada molt aquesta fundació. Segon, per què m'heu de votar? Home, evidentment, perquè jo lo valgo, si és que necessito que em voteu perquè és una situació molt emocionant, això del Watermelon, una sensació que la meva vida abans de morir vull viure-la i per això m'heu de votar, i a més perquè és que se m'exalten les làgrimes. Bueno, a part d'això, una promesa, vamos a ver. Pues mira, si guanyo, pujaré des de la platja del Miracle fins al balcó per la passarel·la nova, que així l'estrenarem, amb un tanga de color vermell i unes bambes, només amb això. I a qui tiraria la piscina? A qui tiraria l'aigua? Pues a la Begoña Floria, perquè ja que s'ha fotut tantes piscinades amb els tuits ja no li ve d'una. D'acord? Voteu-me, eh?